totes les cases són d'algú i que quan saps el per què una casa està tancada, em sembla com injust parlar d'abandonament, perquè en molts casos la família que s'ha trobat amb aquesta situació ho viu de forma dolorosa i amb impotència, i penso que aquesta paraula és una mica dura. Hi ha casos que sí, que s'han, entre cometes, abandonat i que hi ha una desídia i un menyspreu, fins i tot per part dels propietaris, que et diuen per mi que caigui, però en molts casos no és així. Vam decidir engegar aquest projecte, que no ens esperàvem que aniria tan bé, perquè a dia d'avui hi ha 38 cases que en formen part, n'hi ha algunes que han quedat fora perquè s'han acabat venent o per motius diversos, però ja hi ha 15 cases on hi ha masovers treballant-hi, i una mica la idea del projecte és que a canvi de viure-hi uns anys que determina un contracte de masoveria urbana, i a canvi de viure aquests anys fan les obres que tocaria fer en aquesta casa. Això es calcula bé, un arquitecte fa una valoració del cost de les obres i es fa aquest contracte calculant a partir d'aquesta valoració. La gent que va amb un projecte agroramader al darrere, els hi donem prioritat perquè, com he dit abans, és el sentit per nosaltres. Dit això, hi ha cases que tenim que van sense terra, i llavors en aquest cas sí que hi podem incloure gent que tingui, el que ens interessa sobretot és que tinguin experiència en rehabilitació. Per fer arribar a més gent aquest missatge i per visibilitzar una mica la situació de les masies i per fer-ne denúncia, perquè crec que amb això volia donar veu a la gent que té una masia o que hi viu, i crec que ho he aconseguit i és el que em mou. Amb això faig com d'altaveu de la seva causa. Jo no en trec res, perquè no en trec res d'això. M'agrada molt i m'ho estimo, i per això la meva idea és ajudar-los amb el que pugui. Les xarxes crec que també és important, i jo amb això he sigut molt curosa de mai identificar les cases, ni les fotos, ni res, a no ser que el propietari ho vulgui, però perquè justament vull donar exemple ensenyant que això té un valor, però ensenyant també que hi ha una manera d'apropar-s'hi amb respecte i que el propietari s'hi pugui sentir bé.